Avui estic content, hem reunit a la sala 170-200 persones per parlar de futur, el qual prova que pensem en futur. Estem tot el dia últimament parlant de present, parlant del pressupost de l'any, parlant de les retallades, parlant de com ajustar el pressupost, parlant de... Fa una estona ens veiem en una entitat i hem estat reunits abans i dèiem, home, a l'estiu arribem, ja veurem el setembre. Diu, no, el setembre està... El curt termini prevaleix en totes les reflexions en aquest moment. Per això té mèrit que estiguem aquí avui per haver fet reflexió de futur. La Joana, i li volem agrair l'esforç, ens ha dibuixat uns escenaris a evitar. Uns escenaris, si volem, potser una mica caricaturescs, en el sentit de que, home, no, caurem en això, però impossibles. És a dir, veient com hem evolucionat el sector durant aquests anys i hem estat capaços de créixer i de tenir rellevància, en aquest moment de dificultat podem evitar caure en aquests escenaris. Crec que és important, els escenaris que ens ha dibuixat la Joana, tenir-los presents, precisament per poder treballar activament pels escenaris que ens ha dibuixat la Sandra. Uns escenaris il·lusionadors, engrescadors, del tercer sector i de les entitats que desitgem. I en aquest sentit, aquest esforç d'intentar posar dues fotos, una foto de blanc i negre que hem d'evitar i una foto en color per la que hem de treballar, i hem de treballar una sèrie d'idees que és el que els ponents que ens han acompanyat avui, l'Oriol, el Raül, el Ramon, la Teresa, l'Ismael i el Francesc, ens han donat pistes, ens han donat pinzellades. Jo estic cansat només d'escoltar-los. Heu vist la quantitat de feina que ens queda per davant? En molts temes i en moltes coses. Ens queda molta feina, perquè hem de millorar en la gestió, capacitats i competències de gestió. Hem de ser capaços de col·laborar, hem de treballar per incrementar la base social, que si us adoneu, no només ens ha parlat el Ramon, ens ha parlat també el Francesc, i ens ha parlat de les persones, també l'Ismael. Vull dir, la creació de capacitat d'inversió, precisament per no ser marginals, per tenir capacitat d'incidència. Necessitat d'avaluar impacte, per explicar a la societat el que fem i finalment ser reconeguts com un actor rellevant. Són 6 temes en els que ens la juguem, en els que ens juguem tenir les entitats que volem. La idea d'avui era donar pistes, donar reflexió, anar-los posant en agenda, tenir-los presents, fer aquest esforç.